Oli tu! Sorprèn amb la cuina de l'oli. Caramels d'oli. Això que teniu al davant són caramels d'oli d'oliva. En podeu fer a casa i convidar els parents, els amics, els veïns. No dubteu que fliparan. Necessitem ben poca cosa. 1. Sucre isomalt, habitual en la cuina professional. I 2. Oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. Som-hi! Escalfem el sucre isomalt sense passar-nos mai dels 80 graus i sense parar de remenar-lo perquè no s'enganxi. L'ideal és fer servir una paella o cassola de tefló. Paral·lelament, repartim l'oli d'oliva en unes oueres o glassoneres domèstiques, tant és. Un cop tinguem el sucre desfet, necessitem un broquet de màniga pastissera de metall, completament llis, com aquest. Aquest és el moment més delicat del procés. Fixeu-vos-hi bé. Amb molta cura, posem la part estreta del broquet en el sucre amb la idea que el caramel formi una fina capa a la part interior del broquet. Tot seguit, introduirem l'oli per la part superior del broquet i el caramel l'encapsularà. Aquí ho teniu. Repetim la jugada com al futbol. Si cal, acabarem de tancar-lo amb l'ajut dels dits i ja està. L'oli d'oliva verge extra amb DOP és el sabor de la terra. El paisatge al plat, que deia Josep Pla. Així que dins d'aquest caramel hi trobareu tot el sabor de les 7 comarques que configuren la DOP Siurana. Perquè és una suma de factors, el terreny, el clima, l'oliva arbequina i la saviesa de pagesos i moliners, el que acaba donant a l'oli aquest sabor i aromes tan autèntics, amb la qualitat i l'origen certificats. Un cop tenim els caramels llestos, què en fem? Els caramels d'oli són ideals per decoracions de plats que s'hagin de consumir al moment, això sí. Mireu quina meravella! Com l'oli extra verge de la DOP Siurana. Oli tu! Aquest cop deixareu els amics sense alè. A reveure!